Bé, des de fa 2 anys i mig, i de fet ja anteriorment, el propi Design Hub i amb el Museu del Disseny hi ha una estreta relació amb les escoles del disseny des de fa molt de temps. Aquesta ciutat té, de fet és una de les ciutats del sud d'Europa amb les escoles de disseny més important des del nostre punt de vista, per tant és inevitable que tinguem relació amb les escoles, amb el professorat, amb les direccions i amb els seus alumnes. Tenim una relació molt estreta amb LCI, des de ja fa un parell d'anys, amb projectes que s'han promogut des d'aquí el Design Hub, que és la nova línia de talent del disseny, on alumnes d'escoles s'introdueixen en el món, diguéssim, de l'economia, en el món empresarial, amb projectes com el Dissenyem Comerç, el Dissenyem Òperes, el Sustainable Challenge, projectes on alumnes de disseny ajuden i entren dintre del mercat per elaborar projectes que són de la vida real del dia a dia d'un dissenyador. Què implica? Home, nosaltres pensem que LCI Internacional triï una ciutat com Barcelona per desenvolupar el seu projecte de talent i de coneixement, per nosaltres és molt, molt important, perquè a més, no només perquè és una escola que està a Barcelona, sinó que a més té una xarxa internacional que això promou moltíssim, col·laborar amb escoles de fora, i per molt que LCI tingui una mateixa línia, suposo, i una mateixa missió, el fet de que hi hagin diferents ciutats jo crec que enriqueix moltíssim la xarxa. Sí, la veritat és que sí, a més és quan més barreja i de gent i de projectes que vinguin de fora, sempre és molt enriquidor. De fet, la ciutat de Barcelona és una de les ciutats més cosmopolita del sud d'Europa i de l'estat espanyol, i jo sempre com a mínim he procurat, no?, que una de les missions d'aquest edifici i de tots els seus programes sigui la internacionalitat, i això no vol dir anar-nos a fora explicar els nostres projectes o que vinguin de fora a explicar el seu, sinó treballar conjuntament en un projecte comú. Bé, des de ja fa uns anys, tot el barri del Poblenou i tot d'aquesta part del districte de Sant Andreu porta un desenvolupament ja amb el 22 arroba en el seu moment fa 20 anys. Aquest desenvolupament està arribant a una etapa bastant ja de consolidació, on realment hem consolidat a tot un districte de la innovació, de les noves tecnologies, un districte creatiu on grans empreses es traslladen aquí. I el Design Hub sempre s'ha pretès des de l'Ajuntament de Barcelona que sigui el quilòmetre zero de tot aquest territori. Com sabeu, tenim el Poblenou Urban District, que és tota una xarxa que configura el que es diu el districte del disseny, nombroses empreses d'aquest sector i concretament, diverses escoles de disseny que s'han traslladat aquí en aquesta zona. L'LCI és l'última que s'incorpora aquí, esperem que vinguin moltes més. Per nosaltres, que l'LCI estigui aquí i comparteixi projectes amb altres escoles, amb tots els equipaments públics que tenim, amb tota la xarxa de creativitat i les grans empreses, jo crec que suma a una aportació de talent en aquest espai i a una configuració d'un univers cada vegada molt més complet en el sector creatiu. Crec que com tots els projectes que tenen a veure amb la creativitat o amb les múltiples disciplines que té el disseny, treballar aïllat no té sentit. Treballar multidisciplinàriament jo crec que és la clau de l'èxit. Crec que LCI ja porta molts anys treballant en aquest sentit, compartint objectius amb nosaltres, amb les empreses, i al final és un actor més que s'introdueix en el territori i que crec que aquesta proximitat és la que ens afavorirà a treballar molt més i desenvolupar tot el tema del coneixement, les relacions empreses-dissenyadors, amb alumnes, etc. El futur. Jo crec que, des del meu punt de vista, el que hem de fer és somiar, perquè crec que tot és possible si treballem tots junts.